Totes les instal·lacions fotovoltaiques que han requerit d'un projecte tècnic per la seva legalització tenen l'exigència de comptar amb un contracte de manteniment vigent. I és que un manteniment adequat és fonamental per garantir la seguretat, el màxim rendiment i la fiabilitat en el temps. El manteniment òptim per a la teva instal·lació solar s'aconsegueix a través d'un enfocament integral que assegura el bon funcionament. Aquest enfocament es basa en 3 pilars fonamentals. Predictiu, amb monitorització diària, preventiu, amb revisió i neteja anual, i correctiu amb atenció a les incidències. El manteniment predictiu consisteix en, primerament, una monitorització constant de la producció solar de la planta a través de la plataforma del fabricant. En segon lloc, en l'obtenció de dades precises de producció solar, tant diàries, mensuals i anuals. I per últim, la disposició d'un sistema d'alarmes que detecti qualsevol incidència. Pel que fa al manteniment preventiu, realitzem una visita exhaustiva i anual de la instal·lació fotovoltaica per tal de dur a terme les següents tasques. Es disposen de diferents mètodes de neteja segons el tipus de coberta on es trobi la instal·lació solar. La manera més eficient de fer-ho és amb el robot. Una de les eines principals que fem servir en el manteniment fotovoltaic és la càmera termogràfica. Aquesta ens ajuda a buscar punts calents pel que seria tots els mòduls de la instal·lació fotovoltaica i a la mateixa vegada buscar punts calents a la part elèctrica. Doncs un punt calent ve a ser una afectació a les cel·les fotovoltaiques dels mòduls que fan que una part d'elles quedi amb més temperatura que la resta i això afecta a que la producció es vegi reduïda significativament. Una de les altres tasques que realitzem és la inspecció visual del camp fotovoltaic. En aquest cas, revisem principalment l'estat dels mòduls, que no hi hagi cap tipus de trencadissa en els vidres o que pateixin cap tipus de dany. En segon lloc, revisem les connexions elèctriques dels mateixos, que compleixin amb el que marca el plànol. I, en tercer lloc, revisem que l'ancoratge dels panells amb l'estructura sigui correcte. A més de la revisió dels paràmetres interns de l'inversor, es fa una comparació entre els plànols creats en el projecte tècnic i la seva connexió final. A la part de la instal·lació elèctrica es revisa l'estat dels quadres i les seves proteccions, així com una presa de dades de tensions i intensitats de la instal·lació, entre altres tasques. Un cop finalitzat el manteniment preventiu, es redacta un informe detallat amb totes les tasques realitzades, les mesures obtingudes i els resultats finals. I finalment, el manteniment correctiu, en el qual, si hi ha alguna incidència o avaria que afecta a la producció de la instal·lació solar, un equip es desplaça per solucionar-la. En resum, un servei integral de manteniment garanteix el compliment normatiu, assegura el funcionament i rendiment de la instal·lació i permet la prevenció de problemes futurs. A SolarTradex som especialistes en manteniment industrial amb anys d'experiència. Si estàs interessat en contractar el nostre servei o necessites més informació, posa't en contacte amb nosaltres.